Molts venen aquí i a vegades ja no et venen dient que tenen ansietat o que tenen depressió, sinó que no dormen bé, que tenen mals d'estómac i una mica estan demanant una ajuda. Clar, ells han d'entrar per la porta, no? Al taulell. Entren aquí i els hi pregunten què li passa. És molt difícil dir, doncs, estic deprimit, no puc més, avui necessito que m'ajudin perquè si no jo ja no puc amb aquesta situació i vull acabar amb tot. Llavors, clar, a vegades no tenen aquesta intimitat i a vegades diuen una altra cosa. Després, quan t'entren a tu a la consulta, és com el telèfon de l'esperança, no? Venen aviam si tu pots vehiculitzar això i els hi pots donar una ajuda. Pensant en la mort, tots pensem en la mort alguna vegada, quan tenim un problema. Altra cosa és ja que t'expliquin que sí, pues, tenen unes pastilles o han pensat en fenestrar-se o tirar-se pel metro. Aleshores, si és això, està sol, per exemple, viu sol, pues, jo ho considero com un cas greu. En aquell moment pots activar el codi risc suïcidi. Si està acompanyat, totes les vegades venen acompanyats, pues els aconselles d'anar a l'hospital perquè facin un testeig, vale? A nivell del psiquiatre. La majoria de vegades no derivem, vale? La majoria de vegades el que fem és acompanyar. Vale? Posem un tractament antidepressiu, si no el porta, o el retoquem, i avisem a la família, vale? Que al principi estigui a la White i hem de fer un seguiment, pues, a curta distància, vale? Cada setmana, presencial o telefònic, vale? I després en uns mesos, 2-3 mesos, la majoria milloren. I el que és molt important és això, detectar i no tenir por a preguntar. Pues si alguna vegada has pensat que vols sortir del mig, que estaries millor mort que viu, fer 4 preguntes fàcils que a vegades ens costa una mica per el tabú aquest que sempre ha hagut, no? de preguntar-li a la persona, l'estigma aquest del suïcidi, i és molt important que ens atrevim a fer-ho.